Bon dia, joves, bon dia. Bé, anem a començar aquest acte de reconeixement als èxits esportius individuals i col·lectius de tots vosaltres, i en nom de la universitat i en nom del rector de la Universitat de Lleida, un agraïment molt fort a la vostra feina, al vostre esforç, als vostres èxits.